Hola, nois! Anem a treballar. Us donaré les instruccions per poder fer la guirnalda, ¿vale? Necessitarem coses molt bàsiques. Una capsa de galetes, de cereals, del que tingueu, ¿vale? De cartró. I aquí dibuixarem l'ou. Dibuixem un ou i ho posarem a la capsa i el retallarem com puguem. Si no ens surt gaire bé, doncs també els hi podem demanar que ens ajudin els pares, ¿vale? I a partir d'aquí feu tants ous com vulgueu a la guirnalda i els decoreu com us dongui la gana. Se'n recordeu que us vam passar el vídeo del pollito, que era amb una taca, i l'únic que havíeu de fer era resseguir. I veus? Li feu un foradet i passeu un cordillet. I a partir d'aquí, doncs ja tindrem la nostra guirnalda de Pasqua. Vale, nois? Que cadascú la decori com vulgui. Aquesta està amb retoladors, aquesta està amb tèmperes, trossos de cartolina, amb botons i amb el pollito. És molt fàcil, ja veureu. I sobretot, s'ho heu de passar bé. Si no s'ho passeu bé, la deixeu de fer. És una cosa que la podeu fer amb els pares i que cada pare pinti un ou, com vulgui. I després això ho pengeu a la finestra. Què us sembla? Vinga, a veure qui fa aquest repte. Petonets, ens veiem!